Només un minut, és molt tard, ja són les 6, tenen l'hora que hi ha prevista. La primera cosa que vull fer és la següent. Joan, vine. Per totes les hores. En aquesta abraçada vull representar una paraula parlat de l'Eudald Carbonell que m'he enamorat del seu discurs per pensar resiliència. El Joan va venir al centre de mediació que en aquella època, no sé si el 2004 o 2005, 18 anys en el tema de formació, que és la que jo porto, gestió del coneixement, 18 anys és molt, molt. De forma sostinguda, arribar a 144, 45 sessions és moltíssim. Hem recordat les directores que han passat, totes directores, des d'Anna, Sílvia, l'última, i ha estat un esforç, aquesta Pilar també, un esforç de mantenir la flama viva de que la mediació s'havia d'ensamplar de forma progressiva, i jo crec que la reflexió és que en aquests 18 anys ha canviat molt, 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 i hem fet alguna cosa, créixer alguna cosa, i tenint un llegat extraordinari, extraordinari. Avui que passa molta gent, que estem mantenint aquest immens llegat perquè pugui ser consultat, i jo aquí animo, i aquí dos o tres idees de cara al futur, perquè estem en un viatge, en un trajecte, hem disfrutat molt, de vegades hem tingut algun problema, però al final el que costa és el que compta és fer aquest viatge. I ho hem fet moltes persones que ja estan jubilades. Hem parlat aquí d'algunes, alguna com l'Àngels se'n va ara. Ha estat un camí que hem fet plegat que continuarà. I de cara al futur, ja estem a tocar el 22, jo dic, tenim molt contingut, en mediació n'hi ha molt, ja en sabeu, sou especialistes, però aquí tenim moltes sessions gravades, és una memòria del que ha estat la mediació ADR ara, que es podria reutilitzar. Jo aquí animo, no hem pogut, hem fet en un vídeo d'un minut, podria fer alguna cosa més, no hem tingut possibilitat, animo a persones que vulgueu des de la universitat a mirar tot el que tenim acumulat i sortiria una magnífica tesi doctoral que explicaria com ha crescut i Catalunya ha tingut un paper enorme des de l'inici. Aquest és un tancament poètic. Des d'aquí estava el despatx que venien a parlar amb l'Anna Valls a l'inici. Era com una mena de creixement, de fil que creixia. Molta quanta il·lusió s'ha posat aquí. Tot això està recopilat. Jo animo a que això pugui ser element d'estudi, d'anàlisi i donar pas a alguna cosa que jo crec que té interès. I dos, hem conformat al voltant de 141 edicions una gran família. I jo dic aquí, Joan, Pilar, les persones que esteu al davant després en el centre de mediació, hem de conformar una comunitat, la comunitat de mediadors. Què vol dir comunitat? Vol dir un espai interactiu que no sigui una vegada al mes, que sigui de forma permanent en una persona que faci la dinamització i que sigui un diàleg permanent, dubtes, problemes, necessitat, iniciatives, recomanacions, mil coses. És la manera de mantenir la formació permanent de forma activa, amb persones que estan de l'altre costat, perquè ja són profes universitaris, o han fet tesis, han fet aportacions, amb persones que vulguin millorar. Jo crec que és un pas que jo dic, podeu recollir, perquè el centre d'estudis estaria encantat de recolzar aquestes iniciatives, perquè si hem trobat alguna cosa avui, i jo crec que és una cloenda poètica a les paraules d'Eudald Carbonell, les de l'inici dels parlaments, és dir, això és un element que va a més. Hem pogut fer aquesta edició de celebració. Jo animo a que, efectivament, de cara al 2022, noves iniciatives s'incorporin i continuar creixent la comunitat de mediadors i mediadores o d'ADR de cara al futur. Moltes gràcies i jo crec, Joan, si no pots dir alguna cosa més, donem per acabada aquesta magnífica sessió. Gràcies.